És horrible, fill. Horrible i més que horrible. Sí, Hamlet, estimat. Un crim molt més horrible que aquell que feu Caín contra el seu germà Abel. Però tu has de venjar-me, encerclant l'assassí, perquè ets el meu fill únic, l'hereu, Hamlet. Per tant, cal que mantingues net l'honor i dignitat de la nostra nissaga en el servei al poble. Però faces el que faces, no embrutes la teua ànima, ni trames cap acció contra la teua mare. Ara he de marxar. El cant del gall s'escampa sobre el brogit i els clàxons de la ciutat nocturna que obri els seus ulls absents a tant d'horror i crims. Adéu, adéu, adéu. I recorda de mi. El món és una merda. I jo sóc l'elegit per tal de redreçar-lo. L'espectre m'assenyala, me'n fa responsable, però no sé si jo podré mai dur a terme haver de suportar càrrega tan cruel. Vivim un temps confús, corrupte, miserable, Dinamarca fa fàstic, res no hi té sentit. Però jo? Per què jo? Només perquè jo sóc Hamlet, príncep i hereu de Hamlet, el gran rei. Sé que mai no seré tan valent ni guerrer. I per què hauria de ser-ho, si tinc la meva vida? Adéu, adéu, adéu. I recorda't de mi. I com podré oblidar-ho després de tot això? Has omplert la pantalla d'un malson exigent. Pot la sang obligar-me a una tasca tan dura? Per què s'han d'assemblar els fills als genitors? Quina llei determina costum tan sever? Si un pare és assassí, el fill també ha de ser-ho. Ah, no, diuen. Això mai. El compromís és quan l'estatura del pare és gran i poderosa, un mirall exemplar. L'espill on sempre el fill ha de medir-se i veure's i superar-lo també. Car si no patirà les crítiques més cruels i fins i tot la mofa, la ironia i l'escarni dels seus contemporanis i de les comparances. Merda, merda i més merda. Tot plegat una merda. El meu pare ha estat mort a mans del seu germà. I ens van dir que el traspàs era un fet natural, que no hi havia res d'estrany, d'irregular. Però jo ja sospitava. I ara l'espectre em diu que el meu dubte era cert i que en cal actuar. Diuen que sempre el crim ha vestit la cultura, que el crim i la venjança ens han fet més humans, que el crim entre germans ha estat el principi i la base del progrés i de la sort d'aquesta espècie nostra. Caín va matar Abel. Aquest és el model mític i primitiu del canvi, del progrés. Sempre hi ha un cadàver a l'arrel del futur. Potser aquesta mort renova Dinamarca i acaba finalment amb tanta podridura. El pare era al jardí, feia la migdiada i de sobte va morir. Per un infart impensat, com són tots els infarts, no? Ho atestigua l'autòpsia. Però ara l'espectre em diu que tot això és mentida, que fou el seu germà qui li abocà un verí. A qui creure? Què fer? Tot això és una merda. El món és un jardí. Herbes podrides, falses. La putrefacció creix i creix i s'escampa només les flors del mal li imposen més olors. Una brossa perversa empodega als carrers. El mal, despietat, ens imposa les lleis. Quanta informació? Pregunten els científics seria necessària per descriure i conèixer l'abast de l'univers, els seus grans mecanismes. I per a què? Pregunte, volem saber això. Si no millorem res del món en què vivim, si marxem o fugim a Mart o a altres planetes, durem amb nosaltres la misèria de la corrupció, que entre nosaltres regna. Hem d'acabar amb tot, el que ens confon i ofega.
He sigut jo finalment elegit per redreçar el món. I jo? He sigut jo qui ha de dur a terme el mandat de l'espectre. Aquesta és la comanda que la vida m'atorga i la mort m'exigeix. Per damunt de polítics i de lleis establertes, necessitem un canvi en les lleis, en els polítics. Repúbliques, dictadures, monarquies i grups que dominen en l'ombra. Des de l'ombra ens governen. Un canvi radical, com un tsunami. O com aquell aiguat que, segons conta la Bíblia, negà tota la terra per tal de refundar-la. I jo sóc jo, sí, jo, qui en té l'ordre i l'encàrrec. Doncs bé, ho accepte, sí! Accepte que és gran repte! Si he de salvar el món, redimir Dinamarca el salvaré. I el canvi serà més que notable. Em faré fort i dur i venceré els escrúpols que omplien el meu cor de preceptes antics. Sovint ser un mateix reclama ser cruel, per fora la tendresa. I així ho faré. A fora! Hamlet el Salvador transformarà aquest món. Upon the stair, we spoke of was and when, although I wasn't there. He said I was his friend, which came as some surprise. I spoke into his eyes. I thought you died alone a long, long time ago. No, not me. I never lost control. Your face took place with the man who sold the world. Violetes. Per a tu? Per a mi. Les teues preferides? Preferides? Sempre em deies, són les meves preferides. Falses. Són unes falses violetes. On les has comprat? Ja no queden violetes falses. Les he agafat del meu jardí. Del teu jardí? El jardí de les herbes podrides? No pot ser, mentida, no pot ser. Les he collides jo mateix. Tu mateix. I qui ets tu mateix? Les violetes són lleialtat, bondat, humilitat. El món s'enfonsarà quan no queden violetes, però això ja és a punt d'enfonsar-se. Un cataclisme. El foc incendiarà tot. L'aigua inundarà les més altes muntanyes. El vent arrasarà palaus i cases i la terra perdrà tota la seva consistència. Una hecatombe total, purificadora. És això el que m'explicaves, no? Una gran convulsió purificadora. Adéu Hèlsinki, adéu Dinamarca, adéu pare. Més que una revolució, el món no ha vist mai una cosa semblant. Exageres. Què? Que exageres les meues paraules. No exageres de cap manera. M'ho deies mentre empalpaves i macaronaves la flor de l'entrecuix. Sang. Més que una revolució, un canvi radical, ja ho veuràs. I ho he vist. Ja no queden violetes, això no són. Mentires, aparences, espectres, fantasmes de violetes. Accepta-les. Encara estan fresques, fan bona olor. Bona olor, un cadàver pudent. He vingut per acomiadar-me. Te'n vas? M'envien a Anglaterra. Adéu, bon viatge. Tots marxen. El meu germà Laert és a París, i el meu pare... Adéu, bon viatge i bon vent. Accepta-les, són violetes Et autèntiques. burles de mi, sempre et burles de mi. Però no soc tan idiota com penses. Ja no queden violetes i aquestes... Segur que són un altre joc, un altre truc d'actor. No les vull, les teves violetes.
Falses. Falses. No les vull, les teues violetes. Per què no? Què tens? Què et passa? Et fas el boig, com jo. Ets un actor i et fas el boig. Però et conec, sí, he après les teues lliçons i jo també faig de boig. El millor personatge per a que es mol en descomposició. És això, no? Sempre deies, cal canviar-ho tot. El Sinor, Dinamarca, el món i el teatre serà una gran arma. Practica les teues lliçons, això és tot. Soc convincent. Un actor ha de ser convincent. És un paper difícil, però no les vull les teues violetes falses, com tu, Hamlet, el fals príncep i el fals renovador. Me'n vaig a Anglaterra. Te paso bien bien. I quina diferència hi ha? Doncs el mateix, abans de dir que t'enviaven. Canvies de versions, violentes les paraules. Adéu, adéu, bon viatge. Bon viatge i bon vent. Que la mar et faci canviar amb l'aigua i les onades. Va i ve, la mar va i ve. Aigua, sol, vent, eternitat. Que la llum et faci veure el fons del teu cor. Taurons. Taurons. Adéu, bon viatge i bon vent. Però els anglesos són millors actors i estan més bojos que tu. El rei Claudi m'envia un Guildenstern i Rosencrantz. No has sentit dir alguna cosa? Sentir què? Quina cosa? Parla sovint amb ells. El rei t'estima. No has sentit parlar res del meu viatge? Quina cosa? Volen treure del mig, perquè el resulta incòmode. Falsari. No, és la veritat. Pregunta-ho a qui vulguis, el rei entén, m'odia. I vol, jo no sé simular-ho, però és un pèssim actor. I és evident que volen eliminar-me. Qui sap si tornaré? El meu oncle no suporta la idea que investigui la mort del meu pare. I el meu? On és el meu pare? I abans de ser el pare he vingut a veure, necessitava saber com estàs. I saber? Què? Averiguar el que jo sé i el que diuen de tu els uns i els altres, per això has vingut i m'enganyes amb violetes. No, t'equivoques. Diuen coses. Quines coses? Tantes coses. Però jo no sé cap, res. On és el meu pare? Cert, no et trobes bé, diuen que estàs malalt. Estic perfectament. Vés-te'n. Vull escoltar música. I vull que no t'agrada, però que no m'importa. Vés-te'n, jo també vull que te'n vagis. Adéu, adéu. Però per què em fuges? Què em tens por? Per què has mort el meu pare? Ha estat un accident. Un accident? Ho sent? Em fas por. Molta por, sí. Vés-te'n. Jo t'estimo, Ofèlia. Amb les monges, m'has dit? A un convent cridaves, volen dir una casa de putes. Puta entre putes negres, russes, romaneses, sudaques. Ves i ves i... No et mereixes res més digne, m'has dit. Però segur que elles són millors que tu. Vas perdre els nervis. Sempre es perds els nervis. No sé quan em fan més por. Si quan actues o quan ets tu mateix. Qui és tu mateix? Fingiment. Com els actors. Però més em divertís, que ells conten històries, comèdies o tragèdies i em divertís. M'agraden els actors, però tu, qui ets tu? El meu germà tornarà de París i ens hi farà justícia. L'Aertes vindrà, no ho dubtes, i venjarà el meu pare. No ho dubte. Però quan ell vinga jo ja no hi seré. A més, ni 40.000 Laertes amb tot el seu afecte no farien ni la meitat del meu amor. No els vull el teu amor. Només em queda el meu germà. Però em saps de parlar i parlar, em saps molt d'enfilar paraules i paraules i paraules. El meu pare ja m'ho deia, no te'n refies de Hamlet. Si et deixaven parlar mai no et condemnaria. Per què m'haurien de condemnar? Ui, vas estudiar retòrica a Wittenberg, no? I ara dius que m'estimes i m'enganyes amb violetes. Violències! Les he patides, les teues violetes. No les vull. Jo no sé res, no sentir res, no vull saber res del que diuen de tu, este dimoni. Tens un dimoni violent al cor i la llengua. Un espectre, dius. Un espectre, són coses de l'espectre que m'obliga a mentida. L'espectre del bondador rei Hamlet no pot voler tanta crueltat i fingiment. Perdona. Adéu. Ha estat un error. No hauria d'haver vingut. Només volia tindre un darrer gest. Em sembla que desvarieges. Jo també sé fingir. He tingut un bon mestre. El millor. Puta.
Em vas dir puta. Pensava que eres un titella, més del teu pare i del rei. Un titella. Sí. M'encanten les titelles i els putxinels. Estimada Ofèlia, t'escric aquesta carta per dir-te que t'estime i que la teua llum il·lumina el meu cor. No sóc un poeta. Dimoni. Pensava que eres un espia. Oh, un espia. Sí, un espia. Tant de bo com en una pel·lícula. Hauria estat millor això que no els teus insults. Ara ves al capdavant, no ets res més que una ingènua. Ingènua? Bé, que feia el que li deien, com una filla ben educada. Però el teu pare... Perdona. Una rata. Què? Una rata. És una rata, cridaves, hi ha una rata. Què t'ho ha dit, això? És una rata que s'amaga darrere la cortina. Qui t'ha contat aquesta història? I el vas matar. El vas matar com una rata. Sense compassió, ni judici, ni confessió, sense el perdó de Déu. Més que Déu, ja ho sé. Tu ets el Déu suprem, ja ho sé. Tu et creus més just que Déu, determines qui és rata i qui violeta. Ho sé tot. I la cort també ho sap. I Dinamarca. Te'n vas a Anglaterra? Adéu. El príncep just. L'esperança del canvi és millor és assassí, la pitjor rata de totes les rates. No digues això, no digues això. Per què no? Perquè no sóc cap assassí. I el meu pare? Ha mort! Ha mort! Però no sóc cap assassí, buscava justícia. No deixes que enverinin el teu cap i la teua ànima. Vaig plorar. Sí, els actors en saben molt de plors i plans. No sóc cap assassí, qui t'ho ha dit, això? Algú que hi era a plor. Qui? I ho va patir. I ho va patir conmigo. La reina? La ruïna de recels, maldestres, és la culpa. Que es delata ella sola per por de delatar-se. La reina no en té prou a casar-se amb l'assassí del meu pare. Que... Està la reina Gertrudis, veritat? Això ho deia la vella majestat de Dinamarca, que sempre té raó. Estima Hamlet, diu. És el meu fill, estima. El seu cor és dolor. Però com estimar qui ens insulta i maltracta? Si el pare era una rata, jo què sóc jo? Un ratolí, rateta, una fosca rata. No! Per què no em vols creure? Per què li fas cas a la reina Gertrudis? Només intenta fer el que l'espectre em va encomanar. Mentida, no hi ha res. És aire d'un vent furiós. L'espectre és ben real, l'espectre és ben real i tinc testimonis del meu amic Horaci. Un invent, això és només un invent, un altre invent del teu cap teatral per destruir-ho tot i posar l'odi, el ressentiment, fantasmes que ens colpegen les paraules i el cor per destruir-ho tot i posar l'odi, el ressentiment. Adéu. Però per què? Per què? Per quin dret? Per què es colpeges a nosaltres que no som res? Ningú! Adéu. Vés-te'n. Per què no t'infrontes amb ell? Amb qui? Amb el rei Claudi. Si ell és l'assassí, clava-li l'espasa, però no. Claudi és poderós i t'envia a Anglaterra. Doncs adéu, bon viatge. I tant de bo no tornes mai més. Adéu, adéu, fora, fora! Aquesta és la veritat! Vols saber la veritat? La veritat és que sóc un idiota per haver vingut a acomiadar-me, per haver-te collit aquestes violetes. La veritat és que l'amor ha mort, sí! Mort! L'acabes de matar! No tapes la cara, que no et pegaré. No t'agafaré dels canells, no t'insultaré. Però si encara creia en un xic de tendresa, ja no hi crec. Si encara hi havia alguna esperança en el meu cos, no n'hi ha cap. Si encara confiava en la bellesa, en el perdó. El dimoni seu ha entrat al cercle més profund de l'infern. Has deixat el meu cor més son, podrit que Dinamarca. Vés-te'n, vés-te'n. Li contaré tota la reina, ella em pot girar. Tan plena de recels maldestres és la culpa que si toca una flor esdevé una serpent. Si encara un ocell el transforma en un cor i si l'amor invoca surt un odi roent. Jo t'estimava cert, però ja no t'estime. Ara sóc una rata per rosegar els enganys amb què encara alimentes els batecs del teu cor. Un nou paradigma que s'acosta molt a l'autoritarisme, a lo que ja diu molta gent d'autoritarisme postdemocràtic. Què vol dir això?
Vol dir que, diguem-ne, cap a la globalització el que importa són els diners, no precisament la política. La política ha d'estar sotmesa als diners i que ha d'haver, diguem-ne, un govern mundial o un govern que controle grups de poder, que controlen d'experts i d'especialistes que controlen precisament la situació. La democràcia, encara que estigui molt manipulada, per ara és el règim més decent que hi ha per a governar una col·lectivitat. Els que han de gestionar la democràcia no actuen democràticament, sinó actuen en funció del poder. Entre els partidaris d'un poder absolut i els partidaris dels ideals de la Il·lustració, de la Revolució Francesa, dels moviments democràtics en el segle XXI, ens trobem en algo que podia resultar impensable unes quantes dècades enrere, com ha estat un retrocés cada vegada més important dels ideals democràtics presents en la nostra societat i, com tots sabem, el poder absolut acaba corrompent absolutament. Quan no n'hi ha limitacions al poder. En Europa el que està en discussió és si la idea de democràcia és realment viable o no, o anem a ser dirigits per grups tecnocràtics de poder. De control, precisament econòmic, sobre la política i sobre pràcticament tot. I el consumisme, que el consum és una forma de control. Les coses, els moviments socials se mouen quan hi ha un canvi de consciència individual. I crec que les consciències individuals ha d'arribar alguna cosa que els faci, dirien, com veure la llum, no? Per tant, jo confio sempre en la capacitat de canvi de les persones. L'abrupte Pirrus, el de l'armadura, tan negra i tenebrosa com els seus propòsits, que era igual que la nit, quan s'amagava dins el cavall sinistre, ha tenyit la seva imatge negra i paorosa, d'un color més honest. Qui? Què? De qui parla? Pirrus, parla de Pirrus. Qui és Pirrus? Pirrus, el rei Pirrus. Pirrus, un rei. Abrupte. Pirrus és tan abrupte i tenebrós com la nit. Quin rei? Què significa? Tracta d'un assassinat, no? Quin assassinat? Assassinat, doncs... Doncs no ho saps i per això no fas més que pegar botells dir falsament d'una manera buida, afectada i sense cap veritat. La teva interpretació és una impostura. No hi ha alma, no hi ha ale poètica, no hi ha vibració, no hi ha res. Quin rei? Quin assassinat? Diu que hi ha un cavall, no? Per què diu que és un cavall sinistre? Perdona, senyor, però apenas m'he donat temps d'estudiar. Estudiar! Tot això ja ho hauries de saber. A quina escola has anat? Qui t'ha ensenyat? Em van dir, és un dels millors actors joves, una nova promesa. Jo? Si tu ets una nova promesa, el teatre ha mort. Pirrus és un d'aquests grecs sanguinaris que amb l'estratagema del sinistre cavall de Troia va penetrar en la ciutat, mentre la gent dormia, confiada. Pirrus és fill d'Aquiles, sabràs qui és Aquiles, no? Sí, sí. Hauràs vist alguna pel·lícula. Sí, sé qui és Aquiles, senyor. Brad Pitt. Doncs bé, una vegada dins de Troia, Pirrus va matar el vell i noble rei Príam, mentre refugiava als peus de l'altar amb la seva esposa Ècuba. Són uns versos de sang i feix, d'una crueltat extrema, que ben interpretats es poden ajudar a captivar els malvats. Molt bé, gràcies, senyor. Torno a intentar-ho, Ni pensar-ho. En el teatre les paraules són accions alades, però en el teu cas són ploms. El vers no és el teu fort. M'envien a Anglaterra i abans volia donar una nova representació, però si la cort et veu fer això, esclataran a riure. Es pensaran que estan davant d'una sitcom ridícula i no d'una tragèdia, que no, prosa. Passem a la prosa, a veure si amb la prosa et defenses millor. Don Joan. Don Joan? Coneixes el Don Joan de Molière? Home, la història del Don Joan és coneguda arreu. Un misògen presumptuós. Un fals mite sexual. Aquest fragment tracta de les corrupcions i de les hipocresies de l'època. No hi ha res d'aquell fals mite sexual, només de les corrupcions que estaven de moda a la cort. Entesos? Vinga, va, comença. Vinga. Què fas? Estirar una miqueta, eliminar tensió. Tensió?
L'atenció de ser a l'interior. Abans els actors no necessitaven res de tot això. Coneixien els papers del gran repertori de memòria i els interpretaven ràpidament d'alguna passió i una veritat extraordinària. Emoció. Transmetien tota l'emoció. Ara treballem d'una altra manera, senyor. Sí, ja ho veig ja. Mous millor el cul que la llengua. Hi ha alguna cosa en tots els moviments de l'estàtua del comanador que no arribi a comprendre. És com si un espectre em parlés dels presumptes secrets del més enllà, o dels premis o càstigs per bona o mala conducta. Però no, això no comou, no m'interessa ni farà canviar. Al contrari, faré creure que porta una vida exemplar i santa per conquerir l'admiració de la cort. Potser penseu que això és hipocresia, ja que amb qui parla? Senyor? Què? Amb qui parla? Sempre que el personatge parla amb algú, però de què... Sí, parla amb el seu criat i confident, però tu has de parlar amb la cort, amb tot el públic, però sobretot amb els representants del poder que hi seran presents. Guarda. Molt bé, senyor. Sí, torna a començar, Ni pensar-ho, continua que no té interès. Potser penseu que això és hipocresia, ja que em presento d'una forma que no soc. I què? N'hi ha tants i tants que fan servir les màscares per enganyar el món? Sí, amic meu, sí. La hipocresia i la corrupció estan de moda. I tots els vicis que estan de moda passen per virtuts. La impostura és un art que sempre he respectat. Sobretot si ets una persona rellevant. I per més que es descobrís que ningú no gosa dir res contra ella. Especialment si et pagues un bon advocat. Pots buidar les arques de l'Estat, robar o mentir als tribunals, que sempre hi haurà la premsa o els mitjans amics que et presentaran com un home de bé. Tots els altres capteniments humans estan exposats a la censura i tothom és lliure d'atacar-los, en especial els plaers sexuals. Però la hipocresia i la corrupció, amb la prepotència desvergonyida i negadora de tots els càrrecs a les televisions, són uns vicis privilegiats que tanquen boques, alcen admiració i es fan gaudir d'una sobirana impunitat. En conec molts que d'aquesta manera s'han rehabilitat. Permet que coneixem les seues intrigues i sabem el que som. No per això deixen de tenir l'aixopluc del poder. Ans al contrari, així es justifiquen davant del món, que es dona permís per fer-ho tot. Insultar, fingir, menysprear, maltractar, manipular... Estàs desafiant? Què? Que si vols batre't amb mi. No senyor, de cap manera. Per què em mires així? M'heu dit que parles amb el públic i no hi ha ningú més a la sala. Touché. Què fas? Vinga, va, continua. No pensi abandonar els meus costums sexuals, però tindré cura d'amagar-me fent-me passar per un boig i un venjador de la justícia i la moral. Sí. Em convertiré en censor de les accions dels altres, jutjaré malament de tothom i només tindré bona opinió de mi mateix. Defensaré els interessos del cel i cridaré públicament contra tota forma d'abusos i impietats. És així com cal aprofitar-se de la feblesa dels altres i és així com un esperit intel·ligent s'acomoda als vicis del seu temps. No ets prou corrupte, no ets prou hipòcrita, no hi ha ironia, no hi ha cinisme, no ets Don Joan. No, jo sóc actor, senyors, només actor. I això és la cosa. Una actora de transformar-se en el personatge, ser el personatge, i tu confons els teus bons sentiments amb els del personatge. Aquest Don Joan no és que un llibertí sexual, és un esperit lliure, vital, un agitador social contra les convencions, contra les corrupcions i les hipocresies de l'època. A base de ser ell mateix, el més corrupte i hipòcrita de tots, si fins i tot desafia Déu, perquè si el cel no hi fa res, és que hi té alguna complicitat. Don Joan vol un món diferent, una autèntica revolució moral. La teua interpretació només és vàlida per a la ràdio, per a la televisió. Sí, senyora. Sí, a la televisió i a les xarxes socials, i series molt aplaudit. Alguna vegada us he sentit dir que els actors som el resum i la crònica del temps. Sí, el resum i la crònica d'un temps banal, d'un pensament feble, d'uns mitjans freds. M'ho havien advertit, ja. A la ciutat campa tota una rèqua de criatures estridents i gesticulants que prefereixen despullar-se davant de qualsevol a enfrontar-se a un bon text. El teatre ja no és una arma,
per atrapar la consciència dels lladres. S'ha convertit en un entreteniment ridícul, perquè els lladres lluïsquen el seu poder. On està la màgia? On està la subversió? Sembla que sou injust, senyor, molt injust. Injust! On està tota aquella generació d'actors que ho donaven tot pel seu art? Que miraven el futur, que volien bastir un teatre nou, sense importar-los el cansament, les hores treballades, el jornal. Eren tot empenta, il·lusió, projecte, lliurament, generositat, que se n'ha fet de tot això. Ara busqueu el triomf fàcil. Un càstig per a la televisió, per al cinema. Cal menjar, senyor. Menjar? Una cosa és menjar. Una altra tindre una casa al centre de la ciutat, una altra a la platja. L'actor no té més residència que l'escenari. S'autoexilia pel seu art. Em sembla que esteu exagerant, senyor. Exagerant? Sí, quin mal n'hi ha. Que els actors no poden desitjar el que desitja tothom. Això us burocratitza, us fa funcionaris indolents, sense passió, us enganxa més al jornal que a la creació, a la seguretat social, als horaris sindicals, a la vida petit burgesa que rebaixa el vostre art. Vos teniu tot això i molt més, senyor, de baix. Què vols dir? Que vos sou el príncep, senyor, el príncep hereu. I això us suposa tot un seguit de privilegis que la resta no tenim sense haver de treballar. No sé per què no es farà ara mateix. Perquè sóc un covard, sí. Perquè encara m'estima el teatre. No treballes això, no treballes. Manteniu com es manté un gos o un gat. Un cavall encara aprofita per alguna cosa, clar, però un príncep Hamlet. I gràcies al bressol que m'abombola, sóc un paràsit que disfruta de tota mena de privilegis per raó del seu naixement. No és això, encara és més cretí del que em pensava. No, senyor, que jo no volia dir Ah, no, què volies dir? Digues, què volies dir? Que l'art, per immaterial que sembla, també és matèria. Vull dir que el pintor no pinta sense les seves teles i els pincells, igual que l'escultor no posa en joc la seva obra sense la pedra, el ferro o la fusta. I nosaltres, actors, només tenim el nostre cos, la veu, el gest. Som la matèria del nostre art i ens cal cuidar-la. Cal menjar, descansar, relaxar-nos contra l'estrès i la inseguretat del treball. Sí, perquè de sobte una temporada tot es va bé. Tenim el recolzament del públic, la crítica, els directors i tot es rulla. Però això és tan efímer com el teatre mateix. Perquè res no s'assegura que la temporada següent el públic o els directors encara ens estimaran. És el sistema, senyor. Un sistema pervers. I què hi podem fer? No podem obligar al públic que vinga al teatre, que vinga a veure les actuacions, ni que les aprecie o les estimes. El teatre és la democràcia en estat pur. Democràcia. El públic és voluble, capriciós, no cal fer-ne cas. Més val l'opinió de 4 amants de l'art que l'aplaudiment de 3.000 ignorants que només busquen que riure en comedietes banals. I els altres encara són pitjors. I quins altres, senyor? Els programadors i directors de festivals i tots això invents. Això només volen que adular i acontentar a l'acord. Així, i assegurar-se la continuïtat en el càrrec, clar. I cobrar amb programacions banals. I per què no ho impediu? Per què no hi posem una miqueta més de raó, de risc o d'art? Vos sou el príncep. En efecte, sóc el príncep. No el rei. No hi puc anar molt més enllà. Per això t'he fet vindre, perquè necessitava del teu talent, per descobrir un crim. Un crim real, no un crim simbòlic o imaginari, real. Quin crim? Un crim, prou. I com voleu que us ajude, senyor? Jo no soc policia, ni detectiu privat. Si volguera la policia l'hauria cridat, però necessitava tu, el teu talent, un actor. Cal atrapar la consciència del rei actual. No entens res, no comprens res. Necessita de la complicitat del teatre, perquè el teatre, encara que efímer, representa la intensitat emocional. El teatre és la veritat, a través del joc, de l'aparença, és la vida més enllà de la vida. I no hi ha arma més poderosa, ni l'espasa, ni el canó, ni l'exèrcit. Per això el banalitzen. I en tu buscava jo tot això. I la frescor, i la creació punyent, i l'originalitat. Però tu tampoc ets res del que aparentes. Si coneixíeu el meu currículum, per què m'heu fet venir? Precisament perquè hi havia una nota al final que deia que la teua màxima il·lusió seria representar el Hamlet de Shakespeare. Sí, teniu raó, senyor. Sí, donaria el que fora per poder interpretar. I com vols interpretar una cosa tan gran si no saps dir-ne ni 3 versos? No, senyor, però quasi no m'heu donat temps d'estudiar. Ha sigut tot tan inesperat i tan ràpid. Però tu ets un professional, no t'aprens els guions de la televisió ràpidament? No, però la televisió és immediatesa. El teatre és una altra cosa. L'immediatesa és el gran mal del nostre temps. Tot ha de ser ràpid, urgent, immediat. Volen accelerar el temps per accelerar les compres, per fer-nos millors clients. Per això de vegades cal actuar violentament.
cruelment si es vol aconseguir un bé superior. I com es pot aconseguir cap bé actuant cruelment? No m'entens? És com si un actor actués malament per aconseguir una bona interpretació. Això és contradictori, no? Perquè no ho veus amb els meus ulls? L'únic que importa és aconseguir la veritat. I qui determina aquesta veritat? L'espectre. L'espectre? Sí, l'espectre. Els espectres són morts, no? De vegades els morts ens parlen i coneixen millor que els vius. I l'espectre em va dir que jo l'havia de venjar. He nascut per posar-hi ordre i esperava que tu m'hi ajudaries. Estàs pensant que estic boig. Boig? Sí, ho llisquen els teus ulls, no pares de repetir-ho. Hamlet està boig, Hamlet està boig. No, senyor, jo no penso res. Jo només intento fer de la millor manera possible tot el que em demanem. Hipòcrita! La por és actuar millor que abans. Jo també sóc actor. Ah, sí? Estudiareu art dramàtic a Wittenberg, senyor? Està boig, és veritat. Tot això que diuen de Hamlet és veritat. Està boig, Hamlet està boig, Hamlet està boig. Despulla. Què? Que te despulles. Vull veure si ets més creïble que amb el vers o la prosa. Despulla't. Mercenari. No ets més que un mercenari acollonit. On està ara la teua insolència? Amb tu no es pot atrapar la consciència de ningú perquè no en tens. I això? L'arma? L'arma? Sí, quina arma? El teatre ja no és una arma. Doncs l'hauràs de matar amb això. Matar? Aquí? No, senyor, jo sóc actor, només actor. Precisament, hauràs d'interpretar el paper de l'assassí fins al final, sense paraules, sense text. Mata'l! O clava'l la daga pel forat oscur. La ONU ha pedido hoy a la Corte Penal Internacional que investigue los crímenes de guerra en Yemen. Yemen es un conflicto olvidado en el que se cometen atrocidades a diario sin que apenas tengan repercusión. Y ha pedido ayuda internacional. En la frontera entre Bulgaria y Turquía nos han presentado a los encargados de vigilar las fronteras exteriores de la Unión Europea. Trump llegaba con la pesada losa del vídeo en el que se le oye decir, entre otras lindezas, que cuando se es una estrella como él, se puede hacer lo que se quiera con las mujeres, incluso agredirlas sexualmente. La canciller alemana Angela Merkel reivindicó hoy el papel de la Unión Europea en un mundo globalizado. El gobierno británico quiere limitar la entrada de trabajadores extranjeros al Reino Unido. Que quiere controlar la llegada de estudiantes europeos al Reino Unido. Come on. Cada día miles de personas lo dejan todo para huir de la guerra y la persecución. En qualsevol situació en què n'hi ha una opressió, les dones en pateixen una més. Tots els insults que n'hi ha sempre per a les dones, facin el que facin. Han dit una mentida? Puta. Han fet una no sé què? Puta. Vull dir, sempre se sexualiza. Y este centro es la sede principal de la cumbre del G20. Y ha lanzado lo que llama ataques quirúrgicos. También por el futuro acuerdo de libre comercio e inversiones con Estados Unidos, el llamado TTIP. El Ministerio de Defensa ruso lanza una advertencia al Pentágono. Que lo más valioso del G20 es la relación cercana que han forjado sus miembros en tiempos difíciles. El tipus de societat al que anem, no? en el segle XXI, la meva impressió és que està en crisi absolutament la concepció dels drets de les persones, un consens suficient com el que en 1948 va portar a la Declaració Universal dels Drets Humans. Ara mateix això és paper mullat perquè no se'ls aplica, però és que si tinguera que pactar-se no se consentiria que es pactara, i això es dona bona part del retrocés.
Gràcies, fill. Margarides silvestres. Són precioses. Les has collides tu? Jo mateix? Les posaré en un lloc especial. Stieg Larsson? És un llibre magnífic. L'has llegit? No tinc temps per a certes coses. Doncs hauries de llegir-lo, fill, de veritat. És la primera part d'una trilogia, Millennium, que tracta de la corrupció, l'espionatge industrial, les intrigues familiars. No és una novel·la de llares i serenos convencional. Les novel·les negres no m'interessen, però aquesta me ho estic passant molt bé. I a més, les flors també tenen una gran importància. Les flors? Quina casualitat. Sí, de fet, en la novel·la, la flor que rep un vell pels seus aniversaris li fa mantindre viva l'esperança de recuperar la persona estimada. Els homes que no estimaven les dones. És un títol original, sembla el d'una novel·la gay. Doncs no, no ho és. En absolut. Al contrari, ataca el masclisme i la violència contra les dones. Un punt de vista políticament correcte. Diuen que l'autor és un radical. Però bé, radical o no, és un bon escriptor. I el llibre ha esdevingut un fenomen global. I tu, la meva mare, la dolça i culta majestat de Dinamarca, sempre tan atenta a les novetats. No t'hi estàs de perdre el temps? No és perdre el temps, fill. De fet, Larsson indaga també en un tema veritablement inquietant. Per què els homes maten el que més estimen? Com un acte de venjança. Darrerament, però, la qüestió és més terrible encara. Matar els fills, o que els fills maten els pares. Tot això és massa melodramàtic. Melodramàtic? Els mitjans de comunicació en venen plens? Sí, massa corrupció, massa hipocresia, però la pregunta correcta és una altra. Quina pregunta? Per què els homes, siguin marits o fills, han d'estimar les dones? Què fan elles per mereixer el seu amor, el seu respecte? Una mare sempre és una mare. Encara que siga una mala mare. Les margarides han quedat precioses. Saps què signifiquen? Significar... Les margarides, i saps què signifiquen les margarides? Signifiquen un detall del meu fill Hamlet. Només això, no? Fa temps que esperava un gest així. Des que va morir el pare t'has mostrat sempre tan considós. I ara, per fi... Avui és un dia especial, ho haurem de celebrar. Ara no es va acudir res, però donen temps, fill, que ja pensaré en alguna cosa. Soc tan feliç. Les flors ens alegren la vida i aquestes... Les margarides signifiquen la inconstància. Què? Que segons els vells botànics, les margarides signifiquen la inconstància amorosa, la incontinència sexual, la infidelitat. Sí, sí. Hi ha tractats de botànica simbòlica que busquen establir paral·lelismes entre les flors i els comportaments humans, ja ho sé. Abans llegia aquestes coses, com els horòscops, són fantasiosos i divertits, però no en poden fer cas. Jo sí que el faig. Bé, si això t'entreté. És un passatemps inofensiu. Vols que escoltem junts una sonata de Bach? Fa tant de temps que no escoltem música junts com abans. I Bach. És curiós, però a mi Bach em relaxa a l'hora que m'encoratja i em dóna més empenta. Quan era un xiquet sempre em feies escoltar el teu estimat Bach, encara que jo preferia els Dire Straits. I encara s'escoltes? No, he evolucionat. Però segur que segueixes un bon grup. Reconec que gràcies a tu tinc un bon gust i una oïda molt afinada. Les mares encara servim per alguna cosa. La formació musical és fonamental. Sempre dic que hem d'augmentar els pressupostos, però... I Bach, Bach. Jo després d'una sessió de Bach em sent totalment nova. No ho he notat. No? Doncs sí, molt millor. Vull dir que després d'escoltar el teu estimat Bach mai he apreciat els efectes dels que parles. Sempre ets la mateixa i et convindria un canvi radical. Què vols dir? Que jo sí crec en el simbolisme de les flors dels vells botànics. I que per això t'he dut aquestes margarides. No sé on vols anar a parar. No? Jo crec que sí. No? Què vols dir-me exactament? Que no has canviat i que encara et comportes com una puta. Hamlet. Per què li vas dir a Ofèlia que havia mort el seu pare, com si fos una rata? Què és la veritat? La veritat! Sí. Vas venir a l'habitació fora de tu, enfollit. I en sentir un soroll darrere la cortina vas atacar el vell Poloni amb una espasa, com una rata. Hi ha una rata, cridaves, és una rata. Però no hauries d'haver-li dit res, Ofèlia. Per què no? Era el seu pare. Era un espia! Espia? Espia de què? De qui? Del teu marit? Estàs obsessionat. Matant Poloni. No només vas cometre un crim horrible contra ell i contra Ofèlia, sinó que vas privar la part d'un bon polític. D'un miserable. Tenia seus defectes. Era un xerraire retòric, amb gustos i conceptes antiquats. Però era un gran diplomàtic que es va salvar del greu conflicte amb el jove i ambiciós Fortinbras. Gràcies als seus consells,
Van enviar emissaris a Noruega perquè el rei malalt, que no en sabia res, li parés els peus i evités una altra guerra. Dinamarca li deu la seva pau. Quina pau? Quina pau, si això és un femer de podridures! Però tu no ho veus clar, no ho pots veure. Perquè tu també ets la causa de tota aquesta merda, amb la teua luxúria i la teua promiscuitat! Saps el que et dius? I tant que ho sé, has enverinat el cap d'Ofèlia. Potser no hauria d'haver-li dit la veritat, no ho sé. Ara estic confosa. Però em va preguntar plena de llàgrimes i jo no hi vaig poder mentir. Doncs sí vas mentir, fent creure que estimaves el teu anterior marit, el meu pare. No és veritat, no vas mentir mai, no sé fingir com tu. Els meus sentiments eren clars i honestos. Per què t'has tornat a casar, puta? No t'has més que una puta? Soc la teua mare. No, ja no! Ah, no? I des de quan una mare deixa de ser mare? Des que el seu fill no la reconeix. I tu ja no el reconeixes? Per què? Què és tu? El jutge universal que determina el bé i el mal? No he comès cap pecat ni cap delicte casant-me una altra vegada. Sóc una dona jove i tinc dret. No saps controlar les teves ganes de follar. Però per follar no calia casar-s'hi. Soc lliure de casar-me amb qui vulgui. Sí que l'estimes, però com pots estimar aquest porc després d'haver estat casada amb el meu pare? Tu. Per mi? Sí, per tu. Pel meu fill i els seus drets, no és difícil d'entendre. Volia preservar-te la corona. La corona era meua, sóc el legítim hereu. Sembla mentida que passes per a les intrigues de la cort. Quants reis han mort? Quants legítims hereus han estat empresonats als calabossos i eliminats secretament. Casant-me amb Claudi, passes a ser el seu fill i tens la corona assegurada. Seràs el digne hereu de tot el que va fer el teu pare, de la gran Dinamarca que ens ha deixat. Una Dinamarca que heu embrutat, que heu reduït a porqueria amb els vostres crims. De què parles? No m'enganyes, mare i tia. Ho has fet per sexe. Has reduït la gran herència de Dinamarca a una qüestió de llit. Hamlet. Necessites un home que t'escalfe l'entrecó. Hamlet! T'ha canviat el color de la cara, però quin fàstic! Quina necessitat de sexe tenies a la teua edat? A la meva edat? Què en saps tu de sexe a la meva edat? Soc una dona i tinc sexe. Com creus que vas venir al món? Per un miracle diví? No és el mateix. Ah, no? Per què no? Perquè el meu pare era un rei legítim i el vostre un matrimoni autèntic. I aquesta no és. Una bufonada! Sí, no hi ha més bufonada que la que tu et vas suportar. El sexe no té edat. Podries haver renunciat? Per què? Per què ho hauria d'haver fet? Soc una dona normal, no una monja. Si hagués tingut vocació de clausura no m'hauria casat amb el teu pare i no t'hauria engendrat mai. Potser hauria estat millor. Millor? Que potser te'n penedissis d'haver nascut? Només em penedís de la gran tasca que m'espera. Quina tasca? Haver de redreçar la corrupció i l'assassinat. Ser príncep hereu de Dinamarca no és mala opció. Milers de joves envegen la teva sort. I assassinat? Quin assassinat? Quin assassinat? L'assassinat més vil i execrable que es puga imaginar. Espera que això no sigui un altre dels teus jocs. Quin assassinat? T'has casat amb l'assassí del meu pare. T'has convertit en còmplice. Còmplice d'assassinat? I a més del meu marit? Oh, impossible. Estàs com una cabra. Sí, potser té raó, jo no soc la teva mare, jo tampoc me'l reconec. Còmplice d'assassinat del meu hermós ha tornat boig. Tu estàs boig! De què va morir el pare? No ho sé! Va sortir al jardí una estona. Reposava després de dinar, com solia fer. I en anar a despertar-lo, me'l vaig trobar mort. Dolor, el dolor se'ns imposa terrible. No hi ha càlcul ni lògica, és tan imprevisible. Els metges ens van dir que es devia un infart. Aquest fou el diagnòstic. No ho sé, no soc metgessa. Això és el que van dir i no tinc cap motiu per dubtar ni a qüestionar el resultat. El pare tenia una salut de ferro. Sí, això pensaven tots, però... Però res, no hi ha peròs. El pare fou assassinat amb un perill subtil del seu propi germà. Mentida! El rei Claudi, el teu marit, el mateix que ara m'envia a Anglaterra per desfer-se'n de mi. Només vol protegir-te per evitar que els seguidors de Polònia et puguen fer cap mal. Els seguidors de Polònia, quins seguidors? Laertes, el jove Laertes que de saber la mort del seu pare i lluitar per venjar-se, és normal. El viatge a Anglaterra farà que els ànims es calmen i ja trobarem una altra solució. Això és el que t'ha contat i tu te ho has cregut, però com pot ser tan ingènua? I em sembla un bon pla. Un bon pla? I com te'l contava, aquest bon pla? Mentre xiuxiuejava cosetes tendres a l'oïda, et calmava les basques, encara massa actives i fastigoses? No ets només un boig, sinó un reaccionari. Un purità miserable. Com ho saps?
Com saps això de l'assassina del pare? Perquè ell m'ho ha dit. Ell? El rei Hamlet? Per desgràcia és mort. El seu espectre. Un espectre? Els morts no moren, fins que no obtenen el repòs definitiu que els dona la consciència dels vius. I tu l'has mort, sí, l'has assassinat per segona vegada, en oblidar-lo, en treure'l del teu cor! No és veritat. Jo l'estime encara i el recorde cada dia. Però accepta la mort, i tu també l'hauries d'acceptar. Si hi ha un crim que s'investigue, però la investigació no el retornarà a la vida. Investiguem, denunciem, però acceptem el fet inevitable i tractem d'imposar injustícies, el que fan les persones madures i normals. Madures i normals? Mira'ls! Mira el retrat dels dos germans, no hi veus cap diferència. Et trobes madur i normal? No veurem un el rastre de l'assassí, l'altre la cara de la noblesa. El teu estat de corrupció és tal que no hi veus ni el que tens davant dels nassos. La teua luxúria és tan desmesurada que ets capaç de renunciar a la memòria viva i ardent pels braços d'un criminal. El teu sentit del plaer és tan baix, tan degradat. Prou! No! Prou! Mai n'hi prou! Fins que no esborres l'assassí de les teues punxes de puta! Estic farta de sentir-te dir sempre les mateixes bajanades. Farta! Què en saps tu de les dones? Potser amb els teus amics d'universitat a Sant de putes, no ho sé ni vull saber-ho. Però l'experiència amb 1000 putes me donaran el veritable coneixement d'una dona. Una dona és molt més que una 1000 experiències sexuals. Què en saps tu d'això? Res, em sembla que molt poc. O res. Mira't a tu mateix, amb aquest personatge de boig. No ets més que un aficionat. Ja no fas por ni m'impressiones. Al contrari, et fas riure. Ets patètic. Un home fet que encara es comporta com un adolescent ofès. Ofès de no sé què. El món és un jardí de males herbes, un jardí podrit. Però tu ets l'herba o la flor pura, com en la novel·la de Larson? Madura d'una puta vegada i pensa, sobretot pensa més enllà de tu mateix i abandona ja aquest narcisisme idiota. Mira aquests retrats. Sí, mira'ls bé. El teu pare, el rei Hamlet, un gran home sense cap mena de dubte, i el teu oncle, Claudi, el meu espòs actual. No es poden comparar. Són tan diferents que fins i tot costa creure que han compartit la mateixa sang o la mateixa educació. Sí, costa de creure-hi. I tanmateix són germans, jo ho afirme, jo, la seva dona. Una dona sap coses que ningú pot saber o endevinar. El teu pare era un idealista que només vivia pel benestar del seu poble. Aquesta Dinamarca que sembla haver-lo oblidat perquè tu, el seu fill únic, boig i mal actor, no estàs actualitzant en la memòria i el llegat. I perquè no van tenir més fills, jo volia un palau ple de criatures rialleres, de xiquets i xiquetes, però no va poder ser. No van tenir més fill que tu, un fill que a vegades no sé si realment és un fill nostre. Per contra, el teu oncle, Claudi, el meu espòs actual, és un apassionat. Llaure als seus braços és una experiència única, una experiència que jo no coneixia malgrat tants anys de casament. Però m'estima. El teu oncle m'estima, d'això n'estic ben segura. I en la meva situació actual és dolç i necessari sentir-se estimada. Però tu te ho mires tot amb aires de superioritat. Com una mena d'orgull moral impropi d'un bon governant, o miembro del governant que va ser el teu pare. No, Hamlet, el teu pare no se reconeixeria en tu, d'això n'estic ben segura. Per què no el va presentar davant la cort per exigir els teus drets i governar el país? Molts consellers ho esperaven, molts danesos ho desitjaven i jo mateix, sí, jo desitjava un gest més viril i agosarat. Per què no ho vas fer, si tant et preocupa la corrupció del regne i la meua pròpia depravació? Per impotència! Saps que no hauries estat a l'altura ni del pare ni de l'oncle! Ets un incompetent! Ajornes i dilates les situacions fins a límits exasperants. No has eixit encara de les aules de Wittenberg, però acuses tothom. Sobretot el rei Claudi. Tens proves? Exposa-les o deixes en pau. Ves als tribunals, a la fiscalia, jo te recolzaré. Jo, la teua mare, la reina, seré al teu costat. Fes un gest valent i decidit i clar. Sobretot, clar. Soc una puta, segons tu. Una nimfòmana. Però sóc feliç amb Claudi, confesse.
És una felicitat diferent a la que tenia amb el pare. És una felicitat de la maduresa, si vols dir-ho així. Encara que dubte que tu comprengues el que això significa. Però el meu matrimoni actual no és fruit de cap passió adolescent ni de cap arrabatament sexual. Amb aquest matrimoni encara conserve tots els teus drets i un dia faré que sigui rei. La meva passió ets tu, el meu fill únic. I ara pega, si vols. Maltracta'm una altra vegada, com sols fer amb tothom. I com també has fet amb Ofèlia. Mira, no menes. Has enfonsat la nostra relació en comentar-li la mort accidental del seu pare. Accidental? No, això sí que no. Els fets són els fets i la veritat, la veritat. I la veritat és que vas matar el seu pare sabent de qui es tractava i que jo volia casar-te amb ella. Mentira! No volia mostrar-li més interès per no espatllar-ho tot, però em feia il·lusió. Hamlet i Ofèlia... Mentira, mentira! Ara no. Per què sempre t'has d'interposar entre ella i jo? Què et passa? Què tens? Què hi ha? No el veus? Vore? Què de vore? L'espectre. No, jo no hi veig res. Està bé, està bé. I què et diu ara? Les margarides. Hauria d'haver-te dut les margarides. Gràcies per ajudar-me una altra vegada i per protegir-me. El moment actual és molt complex i que efectivament jo estic convençut que es juguem en pocs anys probablement el futur de les 2 o 3 generacions posteriors. Allò que deia Saint-Exupéry de que el futur no es pot adivinar però sí que es pot consentir. Sí! No t'he sentit arribar! Ai! Fa molta estona que esperes? No, acaba d'arribar. Vols veure alguna cosa? Tinc de tot. Cervesa? Cervesa alemanya de la Via Reform. La taverna on solíem anar. Prost! Excel·lent, sempre. I de què tracten tots aquests llibres i papers? De mi?
De la meva vida i de la meva personalitat, munts i munts de llibres, papers, revistes, diaris, no és increïble? No, ets un personatge important. Oh, sí, importantíssim, però no jo també fa temps que recull bibliografia. No m'ho havies dit mai. Encara és pronte. Pronte? Doncs tota aquesta gent sembla que em coneix de tota la vida, mira. Si intentem una dissecció de les passions canviants de Hamlet, trobarem que el personatge és més o menys així. Irònic, sincer, rebel, cruel i especulatiu, erudit, sarcàstic, voluble, retòric i fins i tot paròdic. I aquesta encara continua. Cap figura és més inquietant i punyent. Una meitat de Hamlet és arrabatament, còlera, ultratge, sarcasme contra Ofèlia, maledicció a la mare, insult a si mateix. En totes les seues accions vessa el sonambulisme. Soc un sonàmbul, ho veus? Però el més curiós de tot és que aquesta raó. Raó? Bé, vivia en un estat de sonambulisme. La mar m'ha fet despertar. Això és una altra ironia de les teues, no? Dinamarca té mar i no era la primera vegada que hi No ho era, però aquest viatge a Anglaterra ha estat la primera, pot ser l'única. Mentre esperava per embarcar-me, em vaig topar amb les tropes del jove Fortinbras. No, deixa'm. I aquest encontre casual em va fer comprendre que les especulacions intel·lectuals, contràriament al que em pensava, no ens fan més humans. Som el que fem. Això ens diferencia dels animals. És senzill. Per tant, si no fem, no som. Creuen alguns. Perquè això també és una trampa intel·lectual. Sempre fem, Horaci. La inhibició, l'absència d'acció, també és fer. No podem defugir mai l'acció. I per això em calia acceptar les meves accions obertament. Si vull aconseguir la plenitud humana que tant admiren tu. No tallis. Vaig pujar al vaixell ben resolt, amb les idees ben clares, quan de sobte al mig de la travessia vam patir l'atac d'uns pirates. En aquell moment hi vaig trobar les cartes que hi duien Rosencrantz i Guildenstern. En aquells documents el meu oncle li exigia al rei d'Anglaterra que em mataren. Per això vaig canviar els missatges. On hi havia el meu nom i vaig escriure els seus. Aquesta topada amb Fortinbras em va fer despertar. Marcar un abans i un després. La meva mare desitjava que aquest viatge a Anglaterra em canviara. Doncs bé, el seu desig s'ha complert. Soc un altre, Horaci. Aquesta travessia amb pirates inclosos ha estat una mena de viatge iniciàtic. I ara he tornat a Elsinore, ben despert, per enfrontar-me a mi mateix. Definitivament. És divertit, no? Tot el que diuen de mi és divertit. De veritat que soc tot això. Per a uns soc el model de príncep cristià, un geni, un bufó, una màquina de matar, un individualista incapaç de pensar en el bé comú, un filòsof, un edípic dotat d'una notable fredor sexual. Fins i tot saben com em comporta al llit. I per no parlar de l'edat, que si tinc 20 anys, que si en tinc 30 o més, però quin embolic. Clar, un príncep als 30 anys encara estudiant un immadur, diuen, és un immadur, però aquest és el millor. Aquest és el millor. Hamlet és, certament, el malestar més enigmàtic de la civilització occidental, Quin titular extraordinari, no? Malestar i enigma, el malestar més enigmàtic de la cultura i la política occidentals. Escriu això. Això Harold Bloom, aquest jueu de cornet i que es creia massa llest, però tot això que significa ara, quin enigma, quin malestar. Walter Benjamin va escriure que tot testimoni de cultura és alhora un testimoni de la barbària. Sí, Benjamin estudiàvem a la universitat, però això què significa ara? Soc un bàrbar? No, que tot element de cultura, inclòs el teu personatge, és una mena de Déu Janus, amb una doble cara. És una realitat dialèctica. Dialèctica, una estafa. Tesi, antítesi, síntesi... Oh, que bonic, no? Si el món fos així, tots sabem que això és una quimera. Amb tot és evident que la cultura occidental es troba en una cruïlla. Això cert, però jo soc el símbol d'això. Les desbajanades sobre mi. Hem d'actuar ràpidament, no es queda temps. Què vols dir? El benestar, de vegades és un tumor. No ens deixa créixer el que som, no ens deixa ser el que som. Pot ser que he viscut amb massa comoditats. Pot ser, i no me n'adonava que si tenim la raó no és per deixar-la créixer en una apatia. El coratge de Fortinbras m'ha il·luminat. Fortinbras i la mar. Sempre he pensat que les seues accions són producte de l'enveja. Fortinbras enveja de què? De qui? Del teu pare. El teu pare era un gran guerrer i un excel·lent governant i Fortinbras no li arriba ni a la sola de la sabata. Però sempre ha volgut fer-nos la guerra per recuperar un territori que el seu pare va perdre justament. Primer va intentar envair-nos, enganyant el seu oncle malalt que no sabia res. I ara ha mobilitzat tot un exèrcit de 20.000 homes sense importar les possibles morts
per recuperar un territori a Polònia que no val ni 5 ducats. És que no és el valor material del territori el que compta, és el símbol, un símbol de l'honor. No hi ha acció petita, se reivindica la dignitat. Honor, dignitat, vinga, va, Hamlet, per favor, parlem seriosament. No li importa usar la mentida o la mort per aconseguir els seus propòsits. No resoldrem el món en 2 hores, No. Però el futur podem deixar ben orientat. Per això el necessite. De què es tracta? Saps que per tu faré qualsevol cosa. Escriu la meva biografia. Ja s'ha escrit massa sobre tu. Què més puc dir jo? Però ningú ha escrit sobre la veritat de la meva ànima. La veritat de la teua ànima? Vinga, Hamlet, per Déu sant, a vegades això és molt poc i un tant ridícul. La veritat de la teua ànima? I quina és aquesta veritat? Sovint dubte que ho sàpies tu mateix. Però no dubtes que tinga ànima, no? No. Ja has vist com em tracte, totes les bajanades que diuen sobre mi. Tu ets el meu amic. Pots ser l'únic amic que mai he tingut. Perquè d'ençà que sóc capaç de discernir a quins companys puc entregar l'afecte, porta dins del meu cor, com un gran far, com una llum de noblesa i lleialtat. Ni les dones han pogut mai superar l'estima que et professa des d'aquell primer instant que ens vam trobar a Wittenberg. Tu estudiaves amb una beca i jo ple de diners gandolejava. I aprenia molt més dels teus pares que de totes les classes magistrals. Encara que no sempre compartisc els teus criteris i opinions. Però estime fondament la transparència del teu cor net, la teua amistat. Tu ets l'única persona en el món en qui encara puc creure. No m'adules. Fa anys ens coneixem i saps que no m'agrada l'ensabonament. Ensabonar-te si hi ha un home a qui puc entregar-me el teu nom i el teu cos. Jo ja no sé quan parles seriosament o quan tornes a fer-te el boig. Estic desencantat. Desencantat? Sí, desencantat. Això no ho ha dit cap d'aquests diaris, llibres o revistes mai, no han intuït mai el gran desencant de la meva ànima, però estic desencantat. Sí, desencantat de la vida, per això he pensat sovint en el suïcidi. I desencantat del poder i la política, amb les seves trampes i misèries, i de l'amor també. Desencantat d'aquella Ofèlia dolça que es deixava enganyar ingènuament. I desencantat de l'amor d'una mare que ha escollit un llit podrit a mantenir-se en una adulterat edificant i digna. El Consell va aprovar-ne el matrimoni i el capdavall és una dona. I qui sap? Pot ser fins i tot i ja s'amaga una raó d'estat. I mantenir vius tots els teus drets. Parlat amb ella? No, jo no he parlat amb ningú. Doncs les teves paraules semblen un eco de les seues. Casualitats. Jo només intento comprendre la situació i els protagonistes. Però que diuen el que vulguin, només tu m'importes. Massa fàcil. Fàcil haver de suportar totes aquestes bajanades, tot això és fàcil per a tu. Sí, no pots tirar-li l'esquena al príncep. Dinamarca, els danesos confien en tu i en depèn. No, t'equivoques. Només depenen d'ells mateixos. Ells és el problema. Esperen que l'Estat, jo, el resolgui els problemes. Això és impossible, que no ho comprens. Si no el resolen ells, no ho farà ningú. I per què es cobres impostos? Doneixen els diners per pagar les factures del palau, d'aquestes habitacions, dels estudis, de la cervesa d'importació? L'Estat ha de donar-los seguretat, educació, salut. Els danesos tenen dret a tot això i tu no pots inhibir-te'n perquè algun dia portaran les regnes del país. Les regnes del país? Sí. Doncs agafa aquestes regnes, m'haurem de fer d'una altra manera. De quina manera? No ho sé, no tinc una fórmula màgica, Horaci, però... Però tot això del que parles és la vella política. Jo he vingut per canviar les coses, això és el manament de l'espectre. Més motiu encara perquè no estigues desencantat com un adolescent? Doncs mira, ho estic, sí, mira, ho estic, mira. Prost. El cavaller Òrric, el coneixes? Òrric? No el conec, qui l'ha vist una vegada ja no l'oblida mai. Aquest borinot ha vingut a veure'l. Ah, sí? Gentil senyor, si la vostra altesa em permetera, li telemetria unes paraules de sa majestat. Ah, molt bé. Accepte aquestes paraules si us poseu el barret. El barret, senyor, en la vostra presència, però si sou un príncep. A més,
Fa molta calor. Calor dieu, però si bufa un vent del nord, però què no ho sentiu? Si esteu tremolant, tremolava però de por, clar, en considerar-me un boig temible no ha gosat contradir-me. És veritat, senyor, fa un fred que talla. El que passa que, per la meva constitució forta, jo trobo que fa una calor molt sufocant. Una calor, no, una xafogor. No, xafogor no és la paraula. Una calor nevada, gebrosa, rufosa, hivernal. Bé, senyor, la qüestió és que el rei m'ha dit justament que ha apostat per vos. Miracle dels déus! El rei apostant per mi, però si tothom sap que el rei és el més garrepa, cagadur i avariciós de tota Dinamarca. Senyor, la qüestió és que l'Aerte s'ha arribat a l'acord, com vos. Bé, l'Aerte s'ha arribat de París, vos del fons de la mar, amb els taurons. Oi, que terrible, senyor. Oi, que terrible. Bé, però no em negareu que l'Aertes és un jove meravellós. En això us done tota la raó. Amb totes les paraules que us sobren no tindríeu prou per descriure'l. És veritat, senyor. És veritat que no hi ha paraules ni rival que se li puga comparar amb l'espada i amb la daga i us desafia, senyor. L'Aertes va penjar la mort del seu pare, l'honorable Poloni. Un llengut. Això és un llengut com vos. I el rei Claudi ha apostat que en una dotzena d'assalts l'Aertes no s'excedirà en més de 3 estocades. Ha apostat 12 contra 9 i es posaria a prova immediatament, així com vos en doneu una resposta. Immediata, no? Doncs digueu-li que demà serà immediatament. Així ho faré saber, senyor. Immediatament la vostra immediatament. Senyor, ara mateix li dic que la vostra immediatament. Senyor, immediatament vos fareu. I se n'ha anat. Encara penses que no soc bon actor? He d'admetre que aquesta vegada t'has superat a tu mateix. I has fet bé de traure't el de damunt. He acceptat. Què? Què he acceptat, el duel? Això és una altra bogeria. No, és just que l'Aertes vulgui honorar la memòria del seu pare i de la seva germana. No fer-ho hauria estat una indignitat. Què en dirien els diaris? Què en diria la cort, Dinamarca? M'acusen de no tindre sentiments. M'acusen de ser cruel per tractar d'imposar-los la meva veritat. Què en dirien si em negués a batre'm amb el pur i indignat l'Aertes? No. Acceptar-ho és donar-li la possibilitat d'una vida més honorable. Pot tractar-se d'una trampa. Segurament ho és. Ell encara confia en la justícia. S'estima la vida, encara creu en els valors tradicionals. No vull desencantar-lo, ja es desenganyarà per si mateix. Això sí sobreviu. Sí, això és veritat, és jove i atlètic, però la mort no fa aquestes distincions. Ara sí. L'espectre em va impulsar un canvi radical per eliminar tots els cucs polítics i tenia raó. Ens cal un canvi radical, però no només a Dinamarca, al món sencer. Un canvi global, canviar de l'estat protector per l'estat impulsor. Impulsor? Impulsor del talent individual, un govern global dels millors, dels happy few, dels feliços pocs, que en deia Shakespeare, on només el talent hi compta. El talent o les possibilitats reals de fer-lo florir? I quina diferència hi ha? Va, Hamlet, nosaltres sabem que hi ha rics sense talent que es paguen una bona educació i gràcies a les amistats i influències ocupen llocs de gran responsabilitat molt ben remunerats. Per contra, hi ha grans talents que no hi accediran mai, perquè no poden pagar-se els estudis corresponents. I si no poden accedir a una bona educació, com saps que són grans talents? Per una raó estadística. Sí? És evident que a l'Àfrica hi ha molt de talent perdut, o entre les dones. Si no tenen la possibilitat de demostrar-ho, no ho demostraran mai. L'últim humanista. Ai, si tothom fos com tu, no ens caldria el canvi que el present exigeix, però l'humanisme ha mort, amic. Per què han mort els valors que el sustentaven? Crearem un humanisme nou. La humanitat no pot plegar-se als interessos d'uns pocs. Potser tinc raó. Però jo ja no ho veuré. Demà serà el duel i Pedrer. No, és tan bon espadatxí com l'Aertes i potser ara estàs en millor forma. No, però sé que Pedrer jo ho tinc ben assumit. La mort no m'importa. M'importa el nom. I que deixen de dir-se totes aquestes bajanades i fins i tot m'acusen d'induir la follia que dugueu fer-li a la mort o d'haver sentenciat aquells dos, Rosencrantz i Guildenstern, dos imbècils i falsos amics. Això és veritat. El que és veritat, que els vaig matar o que eren imbècils? Les dues coses.
No els vaig matar, només vaig ser més astut i vaig canviar els missatges. Eren còmplices del meu assassinat. No em tormengés la consciència la mort d'aquests dos per haver clavat el nas on no els corresponia. Estàs segur que ells coneixien el contingut d'aquests missatges, que n'eren còmplices? Això no té cap importància. Sí que la té, és un detall fonamental. Potser ells eren portadors d'aquestes cartes i no coneixien el contingut. Vas actuar igual que el teu oncle. Hauries preferit que jo estigués a la tomba. No cal capgirar-me l'argument, També vas matar el pare d'Ofèlia. Una rata. I vas maltractar Ofèlia. I la teua mare. Sense voler. Que jo Ofèlia l'estimava, però ja saps que de vegades m'agafen rampells. Ara no disposem de tot el temps que teníem com quan estudiàvem a la taverna bevent cervesa, Si escric la teua biografia, no puc negar-hi els fets. Els fets? El que importa no són els fets, són les paraules sobre els fets. Per això suportem millor la mala consciència que la mala reputació. Escriure bé sobre els fets és tot un art. Pots dir que jo vaig matar Rosencrantz i Guildenstern, però també pots dir que ells van caure en la seva pròpia trampa. No és una mentida, només és un punt de vista. Quin nom més fosc i obscur no deixaria si la teua escriptura no em retrata en un perfil més matisat i just. Si he tingut mai un lloc en el teu cor, i sé que sí, que el teu cor viu per mi. Abandona els escrúpols discutibles, pren forces de l'amor, de l'amistat. Que el món conega finalment el Hamlet que tu estimes i que sóc. Som allò que de nosaltres queda en el record i en l'ànima dels altres. Fes-ho per mi, pel nostre amor. Voldràs dir pel meu amor. El teu amor. Sé que sempre m'has estimat. Però encara que no t'ho creguis, jo també t'estime. Estimar-me? Pot ser. La veritat és que no sé si m'estimes o has estimat mai ningú. Quina altra prova vols? Besa. Escriu una nova història, perquè visca eternament unit a tu. Besa. Que serà el meu darrer bes. Per tu. Només per tu. Ets un farsant. Però t'estime. Besa. No one ever saw you moving through the dark, leaving slips of paper somewhere in the park, hidden from your friends, stealing all they knew. Lovers thrown in airless rooms, then vile rewards for you. Well, I'm gonna tell, yes, I've gotta tell the things you said. When you're talking in the dark, and I'm gonna tell the things you've done when you're walking through the park. On a thriller street will come a silent gun. You've got a dangerous heart. You stole their trust, their moon, their sun. There comes assassin's needle on a crowded train. I bet you feel so lonely you could die. You feel so lonely, you could die.
El fi has vingut, és una mica tard. I en cap de les històries que parlen de nosaltres tornes a presentar-te cap al final de l'obra. Però aquesta, entre totes, és la versió més rara. I a més, conec la teua immensa dèria perquè tot quede clar. I com a tu t'agrada. Sé que et moleste i sé que voldries no hi veurem. No, t'equivoques. N'hi avorria i la teua presència em reanima. Si et fixes en la taula veuràs que hi ha un sopar pensat només per tu, amb tot el que t'agrada. Filet de bou al forn, vieires i ous de lumpus, fleta amb amanida, pastís de xampinyons, espàrrecs blancs, formatges, peres i vinagreta de tòfores, xampany i un calibrès de postres amb pasta xup i ametlles. No faces més l'hipòcrita! L'espera i el banquet són massa teatrals. Vol reviure-hi, Don Joan? Has donat en el clau. Com que l'escena és nova, he volgut recrear una trobada mítica. Vas demanar un fill amb tot el meu fervor. Déu sap com li pregava dia i nit constantment. Un fill, senyor, un fill. I ho vam intentar tot. Però ara ves que el fill que Déu ens va donar, amb precs i paciència, és amargor i espant. No et poses tan solemne, que això ja no s'escau al to d'aquesta escena. És millor la comèdia. Amb quins ulls creus que puc mirar el munt d'errors i tanta acció innoble, recoberta de mots solemnes, falsos dubtes i altres ardits i trucs? Res d'això dissimula la teua incompetència per ser un príncep digne de portar el meu nom. Amb quin dret presumixes de ser el Salvador? Et vaig dir, no maltractes la teua mare mai, però l'has maltractada i ha retardat allò que realment calia haver fet i que encara resta per fer. Per què no t'hi has revelat cara a cara i de front? No ets un home d'estat. L'estat té molts recursos que podries usar per fer que el gran culpable pagués el seu pecat. Jutges, fiscals, el poble. El poble? El poble, dius? El poble, sí! Tothom t'hagués seguit. El poble és molt voluble i em considera un boig. Perquè bojament tu has actuat fins ara. Per què? Si sóc un boig i sóc tan incapaç de moure el poble i de posar en marxa les institucions contra el teu assassí, em vas mobilitzar i et vas ficar dins dels meus somnis. La raó és molt senzilla. Perquè jo t'estimava i perquè confiava que amb tots els teus estudis podries assumir la reforma del regne. Però has confós les coses. La febre del teatre t'arrossega i barreges realitat i faula. L'àmbit públic, el crim, l'assassinat del rei amb un problema íntim i d'ordre personal. Oh, bravo, quin sermó! Però ja n'hi ha prou. Tot començà per tu. Em vas mobilitzar per un motiu atàvic. La venjança. Una venjança justa. I això què significa? Caín sempre atacarà a Abel, encara que no ho vulga, perquè no pot deixar de fer-ho segons el pla diví. I d'aquell xoc primer nasqué la civilització, un nou ordre allunyat de rebent. Bush ataca l'Iraq per venjar-nos i crear un nou ordre mundial. Confons ordre amb desordre. L'ordre engendra la vida, el teu ordre és el caos, el regne de la mort. D'on tu venies, no? Volies l'inici d'un nou temps a Dinamarca i així serà. Demà moriré en el duel amb Laertes. Sé que el duel és una trampa. És clar que jo també podria ordir arbúcies per oposar-m'hi, però no ho faré. El meu gest passarà per ser el gest d'algú que arriba al duel final sense trampes ni enganys. Horaci escriu la meva biografia i morint ara no em rebaixaré a tasques de govern que sovint ens fan perdre el favor de la gent. La meva mort serà la meva redenció. Ningú recordarà els meus atacs a Ofèlia, els insults a la mare, ni tampoc els morts, Poloni, Guildenstern, Rosencrantz o Laertes, i el teu germà assassí, a qui demà jo també mataré. Serà una gran tragèdia, l'escenari a vessar de cadàver, aplaudiments, i tu? Jo? Sí, morirem junts com Don Joan i el Comanador en l'obra de Molière. Així consumaré la teva venjança i em presentaré com el gran boc expiatori, l'heroi o víctima de les maquinacions polítiques i el bon fill, que salva l'honor del pare. Serà un espectre molt més famós que tu. T'enterraré definitivament. I amb tu el món que representes. Aquell món de banderes i dignes, llibertat, igualtat, fraternitat, que el temps ha caducat. Ningú m'acusarà de res, perquè em protegirà una gran reputació. La venjança ven més que la justícia, i el venjador es guanya un lloc entre els estels.
La reina em suplicà, amb paraules ardents, un desig impossible. Protegeix el teu fill, salva'l de si mateix, ets l'única que escolta. Però la teua mare també s'equivocava. Algú revelarà algun dia el teu joc i tota la brutícia amb què ara ens enfonses. Omplis el meu cadàver de porqueria i ràbia, desfàs el meu llegat i la pau que teníeu pel narcisisme estúpid i una fama dubtosa, que el teu gest no és ni heroi ni exemplar, sinó pura impotència i un suïcidi fosc. Un suïcidi? Pot ser. Però la poètica del teatre ve val un gest semblant. La mort de l'heroi jove és condició del mite. Jo també hi perviuré. Hamlet, mite de Hamlet, mite de mi mateix! Què passa, Fortinbras? Deixaràs que el meu rei envaïsca el país. Saps que aquest és el pla que perseguix i anhela. Sotmetre Dinamarca, recuperar la glòria que el seu pare va perdre. Sí? I per això he ordenat que Horaci faci servir el meu vot i que el Consell el vote i el corone nou rei. Això és alta traïció! Alta traïció! Ja t'he dit que aquest to no s'escau, aquesta escena. Cal fer un referèndum perquè el poble s'hi expressa. Al moment que passa resultes més patètic. L'orgull nacional solament té sentit si te'l pots permetre. Si votes Fortinbras, reconeixes també, de fet, el teu fracàs. Què vols? Un govern on guanyen els polítics, que obren portes i balcons a tots els immigrants? No són també un perill per a la nostra terra? No podem rebre més tothom que hi vol entrar. Aquesta llau de gent estranya i forastera també destruirà tot el que encara som. Fortinbras és dels nostres. Una gran esperança. Ell servarà la casa de tots els impresentables, siguen de dins o fora, i regenerarà amb força i saba nova el nostre orgull i glòria. Quin orgull, quina glòria! Serem uns derrotats, ens trobarem perduts, sense la nostra arrel. Imposarà les lleis i les economies que millor li convinguen, sense tenir en compte els costums i la vida d'un poble sobirà. Parles com si això fos encara una dada important per al món que es prepara. Ni noruecs ni danesos no tenen importància, sinó el conjunt de pobles i països sota l'imperi d'una sobirania única. I on és la diferència que funda el cor humà i la diversitat que ens fa subjectes únics? Tot això és la vella política. Ara es calen noves economies, nous valors i controls, i no t'esperes més per consultar al poble, que això morirà amb tu. Me'n vaig i et repudie. No pots actuar més, usurpant el meu nom i el nom de Dinamarca. Impossible! No pots marxar ni refusar-me. Sóc jo qui et repudia, perquè jo et vaig crear. Ets un fantasma meu, i si et coneixen és perquè et vas treure escena quan em necessitava. Que vinga Fortinbras! I culmina l'escena que tots dos hem jugat. Hamlet ha creat Hamlet. I ara callem, i que parlen les imatges superbes que han de quedar per sempre, per eterna memòria. Que 4 capitans duguen Hamlet al túmul amb honors militars, perquè en el seu exemple tots els súbdits s'hi miren i en guarden el llegat. I que al seu pas, la música i els rituals guerrers marquen tot el camí i ho proclamen ben alt. Ordeneu que disparen els canons de les torres i les selves saluden el nou temps que hem guanyat. Només aquestes veus cantaran la lloança de la seua figura poderosa, immortal. Hamlet és el mirall, el far que ens guiarà! Et convences? Si et coneixen és perquè jo, Hamlet, t'he fet nàixer. Soc lliure finalment. M'he deslliurat de tu i de mi al mateix temps. La càrrega terrible de ser jo i de ser tu. I ara callem i que parlen els fets. La resta és doncs silenci, perquè naix un nou dia. Fora! Te'n pots anar! Ja pot cantar el gall!